DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit a tots els que ens veieu els divendres dins de la Diari. Participació número 77. Soc Manel López i estic molt content perquè de nou estic aquí per parlar de música i de DJs. Portem 3 temporades i sembla que sigui ahir quan em van donar l'oportunitat de donar veu als DJs. Després d'un estiu molt animat per a tots els que hi posem música, tant a discoteques, sales de festes, festes majors, bodes, esdeveniments de molts tipus, molts moments especials en els que nosaltres, els DJs, i que ara podem dir que oficialment som artistes, hem fet feliços a milers de persones. És per això que a tota aquesta gent que ens ha donat l'oportunitat els hi vull donar les gràcies. I de nou, que per cert també els hi vull donar les gràcies, tenim els col·laboradors habituals, com el mestre Mike Platinas, que sempre s'aprèn coses amb ell, i J.M. Sánchez, que ens farà recordar grans èxits ballables. Ara anem a sentir algunes novetats. La primera d'elles és Emilia amb el track GTA. Empezamos por el pole dance, este show estaba solo con la cámara prendida, nos sentimos como pornstar. Soy tu fan, por bombeado un OnlyFans, pa' que todos puedan ver lo rico que me comes. Nuestra pose en 4K, en tu BMW, vamos al asiento de atrás, nos ponemos triple X, nos fugamos GTA, 5 estrellas y al hotel. Nou tema de l'italià Gabri Ponte, Easy on My Heart. Des de Suècia, el duo Galantis amb la cançó Koala. Koala, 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 yeah. I'll never leave ya. No, I'll never leave ya, no. Koala, koala, yeah. I'll never leave ya. No, I'll never leave ya, no. When I'm with Hey, ¿qué tal, DJs de Lleida? ¿Cómo estamos? Manel López, acá Mamomo. Un saludo de Javi Flores, DJ. Un saludo a ese gran programa. Nos vemos prontito. Chao. Buen fin de. I seguim amb alegria, amb energia positiva, amb bon rotllo, com sempre, amb Mike Platinas. Com sempre. Què tal? Com esteu? Han anat bé les vacances, Manel? Molt bé, molt bé. Mira, no sé si se'm nota una mica el morenet i tal, però com jo ja sóc una mica morenet... És que jo ho anava a dir. Jo estic una mica més morenillo. Sí, sí. Jo també te veig a tu més morenet, eh? Sí. Hola a tots els DJs de Lleida, hola a tots els que veieu Lleida Televisió i hola als que ens veieu posteriorment després a través de YouTube. Salutacions a tots. Comencem una nova temporada, eh? Sí, tercera temporada, no ens podem queixar. Això que va començar com una mig prova, l'oportunitat que em va donar el Santi de fer una col·laboració, que en un principi havia de ser d'una manera i al final s'ha convertit en una altra triplement interessant, perquè en un principi jo recordo quan me van proposar el projecte, me van dir, bueno, fes un programa de música i tal, i jo que ja parlàvem sovint amb tu, encara que ens coneixem fa molts anys, ja parlàvem sovint i te vaig dir, no sortiries amb una col·laboració a la tele, i automàticament Mike Platinas me va dir, el que vulguis. Clar que sí, i tant, cap problema. I per mi això va ser algo fora de sèrie. O sigui... I sobretot perquè parlem de temes que ens agraden i que ens apassionen, tot el que té a veure amb música, amb DJs, amb àudio, amb tecnologia. Són temes molt interessants i que d'alguna manera si els compartim amb més amics, amb perquè la família... Hem tocat moltíssims temes, hem parlat de l'MP3, del Dolby Surround, hem parlat de cançons que estan mal fetes. De cançons, exacte. Per cert, la setmana que ve continuarem el cicle d'error i música. Farem la tercera part. És superinteressant. Sí. Hem parlat també del Max Mix 1. També. Del Max Mix 2. També. Que falta encara I aquesta temporada
aquesta temporada parlarem del Más Mix que Nunca, parlarem del Don Disco Mix, d'altres discos meus, i us explicaré interioritats i curiositats que algunes les he explicat en entrevistes, però altres no. Que ens heu de seguir, ens heu de veure cada... I aquesta temporada tenim més novetats, perquè hi ha més cosetes que hem preparat, a part de canviar una mica el color de fons, que ara ja és més de color blau. A part d'això també podem anunciar una mica que sortim ja als podcasts de tot arreu? Sí, ara també teniu a la secció aquesta de DJs de Lleida en podcast una gran notícia, perquè la gran majoria de contingut, a veure, és millor si ho veieu amb imatge, però també en la quasi totalitat dels casos, com que també ho expliquem, inclús escoltant l'àudio ja més o menys us feu a la idea, no? Sí, el podrem trobar tant a iTunes, a Amazon, amb Spotify, bueno, les xarxes típiques de podcast, doncs allà sortiran tot. Bàsicament surten l'espai on Mike Platinas explica coses superinteressants. Esperem continuar en aquesta línia i seguir explicant, com dius tu, coses molt interessants. Aquesta temporada que comencem ara tindrem de tant en tant algun convidat sorpresa. Flipareu amb la gent que participarà aquí, ja ho veureu com sí. També tornem a parlar d'intel·ligència artificial, més coses interessants, perquè més és un camp que està en constant evolució i sempre hi ha novetats, i explicarem coses molt, molt, molt flipants. Perquè, garantit, segur. Mike, aquest estiu, des de que vam dir bones vacances i vam fer la paradeta fins ara, la intel·ligència artificial, tu creus que ha canviat poc, molt? No ha deixat d'evolucionar. Notícia d'avui. ChatGPT va diagnosticar correctament la malaltia d'un nen que 14 doctors havien estat incapaços de diagnosticar correctament. Això és notícia d'avui. És una de moltes, que no té a veure exactament amb música ni en àudio i tal, però sí amb tecnologia. I a part de parlar d'intel·ligència artificial, farem una introducció global, però sobretot després ens centrarem en un següent capítol en el món de la música. I veureu com segur que generarà canvis, provocarà canvis molt importants en el món de la música. Bé, a les nostres vides en general, però en particular en el món de la música. I ja està provocant un munt de canvis, perquè ara ja, Mike, amb el tema aquest, i perdona que continuï amb el tema, però avui en dia jo crec que ja no et pots refiar de cap imatge ni de cap àudio, perquè ja s'estan clonant les imatges, s'estan clonant els àudios, perquè ja jo he arribat ja a fer proves clonant veus d'amics meus per fer broma amb altres amics meus. Sí, senyor. Sí. I és... Jo intueixo i m'atreveixo a predir que en un futur no gaire llunyà veurem pel·lícules de Marilyn Monroe, de Clark Gable i de grans actors de la història del cine que ja no estan entre nosaltres. Veurem pel·lícules noves, hiperrealistes, que ens quedem absolutament al·lucinats. Jo predic que això passarà abans o després. I podem tindre... Sí. Moment. I passa el mateix al món de la música. Els que tinguin els drets d'un determinat artista, grans artistes, no m'atreveixo a dir quins, no sé si Freddie Mercury o Michael Jackson, no sé quin, m'atreveixo a dir que molt probablement també veurem noves cançons fetes amb intel·ligència artificial, clonant veus, si els que tenen els drets, els que tenen com a herència aquests drets, ho autoritzen. I no sé per què, però intueixo que amb la pasta que hi ha pel mig em penso que més d'un dirà que sí. Precisament a l'últim disc dels Beatles, o una cançó que s'ha fet ara, justament han fet anar la intel·ligència artificial. Sí, senyor. O sigui, i la meva pregunta, Mike, tu que també, bueno, que sobretot tu estàs tot el dia amb aquests temes, es perdrà l'art, o sigui, la forma de fer l'art
o sigui, la música, el fer algo nou, sorprenent, perquè clar, ara es podrà fer gairebé el que vulguin. Com tu has dit, podran fer una cançó nova de Michael Jackson. És l'etern debat entre la música i l'art. I m'acabes de donar una idea. Per un d'aquests divendres ho farem, això. Parlem d'això, de com l'evolució de la tecnologia per alguns ha anat matant l'art, mentre que per altres ha obert nous camins de l'art, dins de l'art. Per tant, és un tema interessant i que, mira, ara l'estic perfilant mentalment i pot quedar una secció molt xula. Això ho farem. Mira, seria guai. Sí, perquè ja et dic que ara comences a veure que hi ha concursos de fotografia o concursos d'imatges que les guanya una intel·ligència artificial i després es descobreix, però tot això no sé com faran un límit. És que precisament, això ho parlem al seu dia, però precisament ara mateix la Unió Europea està treballant intensament per intentar fabricar una nova legislació per limitar, acotar i col·locar en el lloc que li toca la intel·ligència artificial. Perquè hi ha el tema de l'autoria, hi ha el tema de... És que és complex, eh? Però això és un tema que tractarem. Deixem-ho aquí. No debatem plantejaments. Te podria fer moltes preguntes, perquè el tema dels oficis, de què passarà amb les feines que s'han fet ara, perquè clar, si totes aquestes feines les fa una intel·ligència artificial o, per exemple, una pizza la fa un robot amb intel·ligència artificial i tot això, què farem? Què hi ha del pagament aquest universal i tal? Són coses que... No, hi ha moltes preguntes, apunta-les totes, me les fas totes, me les dones abans, per favor, jo em documentaré i farem una espècie de barreja entre exposició de la tecnologia, explicar què es fa actualment, què ja s'està fent i què molt probablement es farà en un futur molt proper, i després entrem en debat. Això serà molt interessant, a més perquè la gent a YouTube posi els seus comentaris i faci preguntes, perquè com que ho farem en uns quants, això no serà un dia, un divendres, farem en uns quants, 2, 3, 4 divendres, parlem d'aquests temes, doncs la gent podrà posar preguntes pels propers capítols, diguem, de la sèrie aquesta. Una altra sèrie que continuarem, la sèrie Intel·ligència Artificial la continuarem. Una altra sèrie, tenim unes quantes obertes, que continuarem serà, com he dit, la propera setmana, Errors i música, que serà la tercera part, la farem el proper divendres, i l'altre divendres farem la quarta part dedicada a Mecano. Dedicada a Mecano. Sí que ja vam anunciar en un anterior programa que allà hi ha molt de fato per parlar. Allà, a Mecano, hi ha una bona mina. Hi ha una mina per treure allà molt de metall. I després també parlarem, més endavant, parlarem també de novetats tecnològiques. Algun dia haurem de dedicar a parlar de les darreres novetats tecnològiques per DJs dels darrers 2-3 anys, perquè han sortit coses molt interessants noves. Molt interessants. Sí, hi ha noves tendències molt interessants, molt interessants. Perquè inclús dins d'això que estàs dient ara, hi ha eines que una persona que no tingui un micro de qualitat... Sí, senyor. Fa que aquesta veu seva soni perfecte, sense soroll de fons, amb equalitzat, vull dir que... Com això hi ha unes quantes històries. Hi ha eines, com dius tu, molt interessants que explicarem en el seu dia i les veurem en acció, les veurem funcionar. I jo penso que de moment, com a presentació de temporada, hem adelantat unes quantes coses guais que farem. I jo sempre te preguntaré cosetes d'aquestes sorpreses que tu no t'esperes, que sempre passa, i avui et preguntaré una coseta ràpida i m'hauràs de respondre. I és, tu vas, per exemple, vas amb mi, no, amb mi no perquè parlaríem molt, però amb una persona que no voleu parlar massa i et diu, et poso música, quina música vols que et posi? Amb un cotxe, de viatge, 4 hores. Quina música demanaria jo? Home, a veure, jo tinc un espectre musical molt ampli. A mi m'agraden molts estils de música i disfruto molts estils de música. Hi ha molts
molts pocs estils, molts pocs, que no disfruto especialment. Molt pocs, poder 2, 3, 4, 5, com a molt. Però altres 30 o 40 o 50 estils els disfruto molt. Ara bé, si tu em diguessis, tria la música que com a estil en general més et motiva, seria o bé música funk, disco funk de finals dels 70, principis dels 80, o bé seria música dels 80, pop dance en general, o bé també seria el progressive rock, el rock progressiu dels 70, tipus Pink Floyd, tipus Alan Parsons Project, perquè tu m'entenguis, no? Aquests 3 estils serien com a estils globals, els que més em motiven. Però és que m'agrada el house, m'encanta el techno, el trance el disfruto molt, el dubstep m'encanta. Clar, és que jo tinc un espectre musical molt ampli, m'explico? Les rumbes no em diuen res, i ara t'explicaré l'altre cantó. El reggaeton no em diu... Hi ha algun tema puntual que sí, però no em diu res especial. El trap no em diu res especial. Però no és que em disgustin. No. No malinterpretem, És que pensem igual. Jo vaig totalment d'acord. Hòstia, estaré escoltant atentament. Hòstia, aquesta part, això que guapo. I a veure quines coses m'agraden, quines no tant. Si estaré analitzant la música i l'escoltaré amb atenció. Amb una ment oberta. Ben oberta, I és probable que hi hagi més d'una cosa que em sorprengui, molt probable, no? Però com que és un estil que no tinc molt escoltat, per això dic que en principi no em diu massa cosa, no? El jazz, per exemple, soc conscient que és brutal quan a riquesa musical, quan a riquesa d'acords, de progressions d'acords, és l'estil més ric. Aquí a Lleida tenim molta gent enamorada del jazz i d'aquest estil. I quan he tingut oportunitat a casa d'amics que són jazzeros d'escoltar jazz, m'he quedat gratament sorprès, impactat, i hòstia, realment, inclús he estat a un parell de concerts d'artistes de jazz i, hòstia, molt bé, però clar, com que no la tinc molt escoltada, no la disfruto tant. El mateix em passa amb el futbol. El futbol no em diu res com a esport. Però per què? Perquè no conec les normes, és un fora de joc. Ni idea. Què és un fora de joc? Sí, mira, escolta, això és una xilera, això és un no sé què. Ni idea. Clar, com que no ho tinc vist i no ho tinc analitzat, no conec les normes, com que no conec el futbol, quan ho veig no el disfruto. M'explico? Clar, no és que em desagradi, no em desagrada, però no el disfruto, m'entens? En canvi, els estils de música, quan més conec un estil, més el disfruto, que segurament, si escoltés molt jazz, acabaria disfrutant-lo moltíssim, seguríssim. O altres estils, no? M'entens? Per això és com quan vius amb una persona que és d'un país on s'escolta un tipus de música i amb el temps comences a sentir aquesta música i t'agrada al final. Agafes el punt. Mike, moltes gràcies. Ens espera una temporada superapassionant, superinteressant i no res, ens veiem la setmana vinent. Gràcies. El proper divendres a Lleida Televisió i el que toca és la tercera part d'Error i música. I us garanteixo que flipareu i que us arrenqueu. O sigui, que més d'un somriure o inclús alguna vegada riureu. Seguríssim. Ens veiem. Adeu. Adeu. Bon vespre, amics i amigues. Tornem a estar amb vosaltres després del període de vacances. La primera presentació per avui és per una banda britànica formada al 1978 per Mark Almond i Dave Ball, els quals es van conèixer a la Universitat de Leeds. El major èxit de Soft Cell va arribar al juny del 81 amb el seu senzill The Tainted Love, tema que els va portar a la fama internacional i convertint-se en un himne de la música pop. Va ser el 5 de setembre del mateix any de la publicació quan van arribar a la posició més privilegiada de la llista anglesa, el número 1. Amb vosaltres, Soft Cell. Tainted love. Now I know I've got to run away, I've got to get away. You don't really
ara bé d'aquest espai parlem de nou de l'agrupació musical Black Box. El seu primer senzill va ser el seu millor èxit. El vam tenir 6 setmanes consecutives al número 1 a la llista anglesa. Va entrar a la llista Dance Club americana i va ocupar una posició entre els 10 millors en les llistes d'Irlanda, Austràlia, Alemanya i Noruega. Una agrupació que va ser una autèntica referència dins de l'Italo House, com sabeu, un gènere que fusiona el house amb l'Italo Disco. Sense més preàmbuls, us deixem amb Right on Time, arribant a dalt de tot un 9 de setembre, però de 1989. Fins aquí la nostra intervenció en cabina. Jo, de M. Sánchez, tot un plaer. Bons records del grup italià Black Box. Aquests dies han sortit noves cançons de Rolling Stones, Kylie Minogue, The Killers, Guns N' Roses, Olivia Rodrigo, Moraz, Taburete, Melendi, molta música nova i per a tots els gustos. Nosaltres tornem la setmana vinent, no falteu ningú, perquè de nou us portarem coses molt interessants relacionades amb la música i els DJs. Gràcies i balleu molt. Adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.